per desgràcia, el sí. tema està una mica en boca de tothom, el tema de la immigració aquí a Catalunya, no? Tenim una mica de, és cert, de tema. Tema delicat, complex. Hi ha gent que sembla que de manera interessada relaciona immigració amb delinqüència. Podem també relacionar-la amb cotitzacions de la Seguretat Social i pensions, no? També ho podíem relacionar, però sí, sembla que no sí. interessa això, ja, no? Ja, a vegades no interessa, no, però ja pots dir-ho. Vull donar dos apunts al respecte. Es parla de que els delinqüents, si són delinqüents, reincidents, immigrants, s'haurien de deportar als seus països d'origen. La meva pregunta és, si el delinqüent reincident és català, on el deportem? Compte, ei, clar. A veure, aquí val la pena fins i tot que ens quedem sense música, amb sí, silenci, clar. com a reflexió. Clar, on el deportem? Torna a fer la pregunta. Si el delinqüent reincident, perquè n'hi ha delinqüents reincidents catalans, catalans, no amb 4 ni 5, amb 8 cognoms catalans, si aquell home o aquella persona, aquella dona delinqueix i és català, on el deportem? Ara el silenci obligat, que és motiu de reflexió. Va. Clar. Tinc les opcions. S'ha fet dos el opcions. Silenci. Dos opcions. Important. Sí. No diré noms, no, però un lloc on podria anar és a qualsevol gran superfície on venguin coses de bricolatge. Ah, sí? Bueno, això és una cosa ja meva particular, perquè per mi aquests jocs són com si fossin l'infern. Jo entro allà i em dono urticària. Bé, o deixar-los al mig... Bueno, però això és molt mala llet, això que ara et diré. Clar. Al mig... Sí. Al mig de la secció de mobles de juvenils de l'IKEA. Perquè... Perquè... Vinga, que vagin allà la gent a preguntar. Sí, i ara, si pot, surt d'aquí. I que els deixin enmig amb el vell mig. A veure que surtin. A veure si poden sortir. Ara, a veure com surts. Vale, No, perdona, sí. Perdona, una idea una mica estrafolària. Sí, sí. No, però està bé. I tinc una altra opció, que aquesta sí. és meva personal, sí. és que també que els deixin al Mare Magnum de Barcelona. Allà al Mare Magnum. Hòstia, a veure, el meu tenia mala llet, sí. però el teu, tu has anat a fer mal. Una mica. Ara has anat a fer mal. Sí, allà Mare Magnum, allà... Ara has anat a fer mal. Que aixequen les barreres i es queden allà, sí, sí. perquè, bueno... Sí, no sí, sí, sí. I després, una altra reflexió, a veure aquesta, és, a veure què et sembla. Tenint en compte que hi ha moltes teories que diuen que la vida va arribar al planeta Terra en un meteorit, sí, alguns diuen que és una possibilitat. Tens raó. Vale, tens raó. Donant per validesa, per vàlida aquesta teoria, no seríem tots els éssers humans del planeta Terra immigrants? Hosti. Espera, no solament això. Immigrants i extraterrestres. Hosti. Ho deixo sobre la taula. Ara sí que hauríem de tornar a fer el silenci aquell de... Sí. No sé. Clar. Torno a explicar. A veure, és a dir, si a la vida al planeta Terra va arribar amb un meteorit, uh-huh. els éssers humans, i no solament éssers humans, sinó tota mostra de vida a la Terra, carai. Però en el cas concret d'éssers humans, sí. seríem sí. tots... immigrants, i no solament immigrants, sinó immigrants i extraterrestres? Hosti. Ara m'has deixat... Clar, algú dirà, no, és que la vida no va arribar així. Doncs... Però, clar, aleshores ja no... no. Però sí, I sí. Ho deixem sobre la taula sí, i que cadascú pensi el que... Avui deu ser el tema d'aquest embolcall de pluja de dia positiu, bo però tristot, que em sembla que estàs fent més reflexions profundes que mai. Amadeu, el mot català és dia rúfol. Rúfol. Oh! Rúfol. És la paraula avui que... Avui ho estàs bordant, sí, eh? Sí, avui vinc... Fa un és dia... És l'aigua. Rúfol